Moltes gràcies, agrair al director del centre que m'hagi permès compartir aquesta taula. Gràcies a tots vosaltres per estar aquí avui, en aquest dia, i també als meus companys de taula. M'han presentat com a animadora i m'han dit que sigui provocadora. ¡Qué peligro! Doncs accepto la invitació perquè s'ha de tenir il·lusió. Jo crec que no s'arriba mai enlloc, no s'arriba a cap fita si un no parteix amb moltíssima il·lusió. I la il·lusió sembla que un valor a vegades una mica posat en entredites, perquè sembla com molt bona gent i molt infantil, i jo crec que és un error. Jo crec que la il·lusió és el motor de l'avançament, i amb això crec que tots hem de reprendre amb il·lusió aquesta aposta pels mitjans alternatius. És curiós perquè a tothom que estigui interessat sobre veure una mica el nivell de litigiositat a tot el país, jo els recomano que entrin a la pàgina web del Poder Judicial, en la part oberta, poderjudicial.es, i vagin a la justícia dato a dato. Perquè és brutal. És brutal el nivell de conflictivitat que arriba als tribunals. I tenim de tot tipus d'assumptes. Assumptes que realment tenen un contingut jurídic que és adequat i idoni i que siguin resolts en seu de tribunals, però hi ha moltíssims altres conflictes que tindrien una sortida molt adequada, no en l'àmbit de l'administració. Si vostès van a mirar una mica quins són els top 10 de la litigiositat, veurem que hi ha conflictes com són temes de responsabilitat civil, tant contractual com extracontractual. Tenim problemes de reclamacions derivades de maquinàries o de productes defectuosos. Tenim moltíssima reclamació de vicis en la construcció. Tenim deficiències en la prestació de serveis. Tenim conflictivitat empresarial, no només des del punt de vista econòmic, mercantil, financer, sinó també des del punt de vista societari. I tenim, i això ja és la bomba últimament, les reclamacions vinculades a productes financers. Preparin-nos per l'estadística de 2016. I ara ho sento, però jo si no hablo de lo mío me muero, que sàpiguen que amb tot el tema de les clàusules sol, el divendres a Barcelona ja teníem 1.118 demandes en 21 dies. En 21 dies. És veritat que avui he parlat amb el meu company de Madrid i allà estan ja, crec que són a les 2.800. Però té sentit que aquest tipus de reclamacions totes s'hagin judicialitzat? I la resposta és que no. La resposta és clarament que no, que hi ha altres possibilitats per resoldre els conflictes. Sigui mediació, sigui el mixte mediació-arbitratge, sigui l'informe d'experts, siguin... És a dir, els ADRs no són només mediació, no són només conciliació i no són només arbitratge. Hi ha moltes altres possibilitats que poden ser més idònies depenent del conflicte en concret. I ens preguntava el director, plantegeu-vos quin és el moment actual. Molt bé, quin és el moment actual? Doncs tenim aquí a Catalunya una sòlida base teòrica. Ja tenim una sòlida base teòrica. S'ha estudiat molt i s'ha estudiat en profunditat durant més de 20 anys. Ja portem 20 anys, és que són 20 anys els que portem a lo tonto, a lo tonto. Val a dir també que aquí hi hem de reconèixer l'important paper que ha tingut el Departament de Justícia. Ara i abans ha tingut un paper de lideratge que s'ha de reconèixer, i en aquest sentit crec que el CEFGE ha fet també una feina de difusió, de formació importantíssima, com ho ha fet també des de la seva creació el Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. Jo crec que tenim tres entitats poderoses que han donat i que estan donant un recolzament indispensable. Sense aquest recolzament no estaríem on estem, ni molt menys. Però també vull posar en valor la feina que s'ha fet des d'altres àmbits, com és des de tots els col·legis professionals, des de les càmeres de comerç i des dels ajuntaments i diputacions. La mediació en aquests àmbits està tenint un ressò molt important, està tenint moltíssima força i no la coneixem. No tenim notícia dels grans èxits de la mediació en aquest àmbit tan local com dintre d'altres administracions, i s'ha de conèixer. I amb això arribem a un marc jurídic que és força complet,
ja tenim no només la nostra llei de mediació de dret privat amb el reglament que la desenvolupa, tenim el Codi Civil de Catalunya on hi ha unes remissions molt clares a la mediació en l'àmbit de família, que és on em bellugo jo, hi ha remissions en el moment de definir els efectes de la ruptura de la parella matrimonial o no, quan parlem de la redacció del pla de parentalitat, quan parlem dels desacords, quan parlem de la delació de la tutela, és a dir, hi ha un esforç legislatiu per reconèixer i per incloure la mediació com una possibilitat. Tenim la llei estatal de mediació que va fer sortir de la clandestinitat processal i que hi ha donat un reconeixement per la possibilitat d'invocar aquesta necessitat de passar per mediació si s'ha pactat d'aquesta manera. Important també la directiva 2012 sobre el recolzament a les víctimes, que va donar peu a la llei reguladora de l'Estatut de la Víctima, que parla ja de mediació dintre de l'àmbit de la justícia restaurativa, importantíssima també. Parlarem, i això segur que el meu company n'aprofundirà més, de la llei estatal 14-2013 sobre emprenedors, que parla d'aquest mediador concursal, que és un mediador una mica especialet, per dir-ho d'alguna manera, perquè molt mediador no ho és, però per almenys en parla i l'introdueix, i també la directiva 2013 sobre les mediacions online. I ja anem ja més cadascú a casa seva. I aquí, i a Barcelona, i al Partit Judicial de Barcelona, què tenim? Quines experiències estem portant a terme en aquests moments? Doncs direm que continuem fent les derivacions en l'àmbit civil dels jutjats de primera instància i en l'àmbit de família. Vull dir, en l'àmbit de família, que s'han mantingut el nombre de derivacions, però siguem realistes. El nombre de mediacions ha baixat. Hem de ser realistes. Si no som realistes, mai no afrontarem els problemes. El nombre de mediacions aconseguides ha baixat. I aquí us podria fer aquell discurs de tot i així les relacions han millorat. Sí, molt bé, però al final les mediacions han baixat. Ens hem d'enfrontar amb la nuesa dels nombres i aquesta és una realitat. Tenim un protocol signat amb el CEMICAP, amb el Consell de l'Advocacia, amb l'ICAP, l'Il·lustre Col·legi d'Advocats i Advocades de Barcelona, que va fer una experiència de readaptació de la mediació en l'àmbit civil, familiar i mercantil. Ara valorarem, ara arribem ja al final per valorar què tal ha funcionat. Tenim també l'experiència del pla pilot de mediació en l'àmbit social impulsat per la nostra magistrada Sara Posse, que ha estat recolzat per la Unitat de Barcelona, que és qui està posant els diners, i aquí sí que serà indispensable que en aquest moment ja l'administració recolzi aquest projecte, perquè des de la voluntarietat no funcionen les coses, cal que ens impliquem per tirar-les endavant, i aquest projecte és molt interessant, està donant respostes, però cal quallar-lo, i ara és el moment de quallar-lo i de no abandonar-lo. Però també voldria fer referència a un projecte molt interessant en l'àmbit social, també, que són les conciliacions avançades que un grup de lletrats de l'administració està portant en endavant, que consisteix en fer abans del moment previ a la vista, fer ja una conciliació per intentar arribar a un punt d'acord sense que hi hagi necessitat després de tornar a reproduir o de tornar a anar a la vista principal. I aquesta és una aposta que va començar a Terres de Lleida, crec jo, i de Reus, i s'ha implantat també en alguns socials de Barcelona i que crec que val la pena recolzar-la. Tenim també, com ja hem avançat en altres moments o en altres sessions, aquest pla de mediació penal en relació a delicte d'ocupació il·legal, que és un projecte que també es va impulsar amb la col·laboració de la Fiscalia, de l'Advocacia i del Departament a través del que són medis alternatius i de l'equip d'execució penal i mediació. I últimament, i aquí gràcies a l'impuls i al lideratge i la tossoneria del director de Dret i Entitats, començarem un pilot, un primer pas per recostar-nos a la mediació contenciosa administrativa, que crec que pot ser francament molt interessant. De manera que fixin quin ventall de temes oberts, però i aquí és on ens hem d'aturar. Perquè tinc la sensació que tot i aquests 20 anys que han passat, encara estem a la fase de projectes pilot. Encara estem pilotant. I dic jo, doncs, què no ens han donat l'aprovat encara amb tantes hores de vol?
perquè no pot ser que encara estiguem en aquest punt de provar coses. Ja hauríem d'estar en un moment d'integrar, d'implementar la mediació o els ADRs d'una manera molt més natural com a complement o com a alternativa a la resolució judicial de conflictes. El que passa és que siguem sincers, per què ens està costant tant? Per què nosaltres, que som diferents o que no... Home, ens costa a nosaltres i li costa a la resta dels països europeus. Vostès ja saben que la mateixa Comissió Europea va fer un informe per valorar com la directiva de 2008 havia copsat, s'havia integrat dintre de les legislacions nacionals i va arribar amb una valoració molt encertada i va dir, no, sí que s'han modificat les lleis, sí que ha tingut impacte legislatiu generalitzat en els països de la Unió, però la seva aplicació real depèn absolutament d'aquells països que tenien tradició de mitjans alternatius en relació a aquells que no en tenien. En els països on no es tenia aquesta tradició està costant moltíssim. En els països més de la branca anglosaxona que sí que tenien aquesta tradició, tot està resultant molt més fluid i més senzill. I per què, es pregunta a la Comissió Europea, per què? Per què ens està costant tant? I destacava tres elements importants. Per la tradició a anar a procediments adversarials, aquella convicció, aquella filosofia del guanyar, del vèncer al contrari, pel coneixement escàs que encara té la mediació, ben bé què és, allò, mediació sí que sé que més o menys què és, però com funciona, on es fa, quins efectes té, quines conseqüències té un acord amb mediació, un gran desconeixement encara, i després per la inexistència de mecanismes de control de qualitat. I això sí que és un repte importantíssim, el control de la qualitat de la mediació que es fa. I arribem a la part de les propostes. Què podem fer cadascú de nosaltres per donar aquest impuls a la mediació? En primer lloc, jo diria, augmentar la confiança. I la confiança es fonamenta en dos elements, el coneixement i l'experiència. Sense coneixement i sense experiència no hi haurà confiança. I honestament, hem de deixar de parlar de les bondats de la mediació i de la filosofia de la mediació i de totes aquelles coses bones que comporta, que ja ens ho sabem, i hem de començar a explicar experiències d'èxit. I hem de començar a centrar-nos en experiències d'èxit. Per què? Perquè jo, si fos advocat o advocada, jo no em jugava a perdre un client enviant-lo a una possibilitat que desconec. Jo no me la jugo. Jo només enviaré el meu client a mediació o a l'arbitratge o a qualsevol altre sistema alternatiu si tinc experiència i puc confiar. I li dic, no, la meva experiència em diu que aquest conflicte, el millor que podem fer és anar aquí, en aquest mediador, aquesta mediadora, perquè conec, per experiència, que va resoldre molt bé aquest acte de conflicte. I això és implementar experiències d'èxit. Mirin, vostès se'n recorden del conflicte del Cava, fa tants anys? Doncs el conflicte del Cava, en part, es va resoldre per una negociació qualificada, perquè en aquell moment encara no es parlava de mediació. I això, en el sector del Cava, va ser importantíssim. I els altres no en vam tenir massa notícia. Per tant, quan parlem de sectors empresarials, és essencial que davant de determinades conflictes es faci ressò de l'èxit que té la intervenció a través d'un sistema alternatiu. Si tinc el conflicte d'Espaner, si tinc el conflicte de la Coca-Cola, si la Coca-Cola resol el seu conflicte total o parcialment a través de mediació, això té un impacte mediàtic importantíssim, més que si jo els hi explico 25 vegades als empresaris de les begudes que la mediació és molt bona. No, mira, escolti, senyora, a mi no m'expliqui el tema de la confidencialitat, neutralitat, no, a mi parli'm de què va passar amb la Coca-Cola. Per això és important canviar la metodologia de l'explicació del que és la mediació. Hem de partir ja de les realitats, hem de parlar de casos en concret. Igual en l'àmbit judicial, igual en l'àmbit judicial. Jo, com a jutge, no vull enviar la gent a mediació. Jo vull enviar-li a una experiència concreta de mediació de família en aquesta sostracció internacional de menors, perquè sé que aquest gabinet, aquest grup, aquests ho han fet bé, perquè tinc experiència, perquè en conec l'experiència d'aquest sector en aquesta qüestió en concreta. Què vull dir amb això? Que ens hem d'oblidar de les generalitzacions. No se puede ser mediador de todo. No es pot.
o soc mediador en l'àmbit de consum, o soc mediador en l'àmbit familiar, i fins i tot en l'àmbit familiar diferenciant si el debat és econòmic, si el debat té a veure amb la psicologia, si el debat té a veure amb una liquidació de guanys, o haig de començar a sectorialitzar per fer-nos super experts i super especialistes. I si no ho fem així, no hi creurà. La gent no hi creurà. Nosaltres no hi creurem. En segon lloc, incrementar el nombre de mediacions extrajudicials prèvies al procés. Quan arribem al procediment, tot és més difícil. Tot és molt més complicat. Les posicions ja s'han embrutit molt, ja s'han tensionat molt les relacions entre les parts. Per tant, jo crec que hem d'incidir moltíssim en que s'arribin a solucions en mediació prèvies al procediment. I aquí sí que els advocats i advocades tenen un paper clau. És importantíssim que en la seva pròpia mentalitat comenci a ser més important la satisfacció del client que la victòria del client. Canviar aquesta mentalitat. El que jo haig de pretendre és que el meu client quedi satisfet més que intentar aconseguir que guanyi, aquesta cultura del guanyar. Per què? Perquè no ens enganyem. Ningú li garantirà a vostè, senyor advocat, advocada, que guanyarà. No hi ha ni un cap cas tan clar i tan transparent com per garantir l'èxit en tribunals. Per què? Perquè tot és molt relatiu, perquè la valoració que farem nosaltres dels fets i de les normes dependrà de moltes coses. Per tant, haig d'anar a buscar la satisfacció del meu client en un procediment on jo puc tenir molt més el control sobre el resultat. Si participo, com és, en via de mediació, en via de procés jurisdiccional, més enllà de la pràctica de prova, el control sobre el resultat és molt poc. I també hauríem d'augmentar el nombre de mediacions judicials, el nombre de derivacions judicials. I aquí ve la gran pregunta, i com ho fem? Possibilitat A, introduir la mediació com obligatòria. És veritat, i ho deia el director, que en els països que han donat aquest pas, com Itàlia, si anem a les estadístiques, hi ha un avui, hi ha un abans i un després. I si ens quedem a fer una anàlisi de les estadístiques, direm, vinga, som-hi, legislador estatal, perquè no ens enganyem, això seria competència del legislador estatal, som-hi, introduïm la mediació com obligatòria. Però si em pregunten el meu parer, el meu personal parer, crec que encara no és el moment. Crec que encara no és el moment d'introduir la mediació com obligatòria. Per què? Perquè ens cal encara més un punt d'assumir les situacions que ja tenim. I perquè no vull que es converteixi en un tràmit més com tenim l'experiència de la mediació social. Jo crec que no tenim prou maduresa, no hem cregut encara en el sistema com per posar-la obligatòria. Si ho fem, ens arrisquem a convertir-la en un tràmit. Per tant, jo crec que hem d'esperar per arribar a aquesta conclusió. Què podem fer, doncs, per incrementar el nombre de derivacions judicials? Doncs potser començar a oferir incentius financers. Clar, amb el tema de les taxes, doncs ja ens ha quedat el marge una mica més curt, perquè hi ha altres països on el fet d'anar a mediació comporta una reducció de les taxes. En aquest moment, clar, això ho podíem centrar sobretot amb les persones jurídiques, però potser seria una valoració. Si a la persona jurídica dic, miri, escolti, si vostè mediació, li faig la meitat de les taxes. Doncs és horrible, però ens valorem molt per diners també, no ens enganyem, no tot és filosofia, els diners són importants, doncs valorem aquesta possibilitat. A mi el que m'agraden més són els incentius processals, és a dir, que em surti a compte, que m'aporti quelcom més. Per exemple, el que va fer el llibre segon amb el tema de la modificació d'efectes de sentència. Estem en un procediment matrimonial i jo vull modificar algun dels efectes. Què va fer el legislador català, molt d'encert? Ens va dir, si tu que vols modificar vas a un procés de mediació, inicies un procés de mediació, després veurem què fa l'altra part, però per tu, si ho fas, si la mediació no funciona i la sentència et dona la raó, total o parcialment, els efectes no seran des de que es dicti la sentència, no. Els efectes te'ls donaré des del dia que vas intentar tu la mediació. Si estem parlant de pensions, això és interessant, eh? Si jo demano reduir una pensió i a mi em diuen si voy a mediación, els efectes seran des del dia que ho vaig intentar, això és un incentiu processal molt interessant.
O, per exemple, dintre d'aquestes experiències que estan fent alguns lletrats de l'administració a l'àmbit social, aquestes conciliacions avançades. Doncs hi ha una companya en concret que va dir això no acaba de funcionar, molta gent no ve aquesta conciliació avançada. I va dir, i si oferim alguna cosa més? I si oferim alguna cosa més? I què s'està oferint? Doncs s'està oferint, per exemple, bueno, doncs, resoldrem sempre amb la màxima col·laboració amb el magistrat del seu jutjat, aviam si en aquell moment ja podem resoldre alguna qüestió processal. No la deixem per d'aquí a 8, 9, 10 mesos. Intentem resoldre en aquesta reunió prèvia, si no arribem a un acord, alguna qüestió processal. O valorem si se'ns està demanant alguna prova anticipada, alguna prova prèvia, o fins i tot fixem la data de judici col·laborativament, que no vol dir adelantar-la als altres que no van a mediació. No, és quan li toqui, però dintre del quan li toqui, pactem amb l'agenda de tothom quin dia ens ve millor. I aquests petits incentius estan donant moltíssim èxit. Per què? Perquè estic donant quelcom més que no tindria si no passo per aquí. Per tant, els incentius de caràcter processal poden tenir una gran sortida i no cal modificar massa norma. On sí jo crec que hem d'imposar la obligatorietat és en les sessions informatives. Aquí sí que crec que, i fixeu-vos, és anar a la sessió informativa, no a iniciar el procés de mediació. Però jo sí que crec que hauríem d'introduir una modificació i jo crec que fins i tot en l'àmbit autonòmic tindríem capacitat com per fer-ho dintre del que és pròpiament una modificació de l'article 5 al paràgraf 3. Entendre que no anar-hi seria contrariar la bona fe que regeix aquesta institució quan és el jutge qui ens fa la indicació. Per què? Perquè la gent no hi està anant a les sessions informatives. No hi van. I el que no es coneix no es tria. El que no es coneix no es tria. Com ho veig a escoger algo si no sé el que és? Doncs és indispensable que la gent vagi a les sessions informatives. I afegeixo un altre tema. El centre de mediació ha treballat exquisitament el tema de les sessions informatives i ho ha fet molt bé durant aquests anys, però jo crec que és el moment de començar-nos a replantejar com les fem. I jo, honestament, crec que hauríem de començar a valorar el tema de que tornin les sessions informatives a seu judicial. Crec que hauríem de tornar-les a acostar, que no se'ns perdi la gent pel camí. I hauríem de fer-ho amb algun sistema d'agendes o com sigui per garantir que tothom té sessions informatives. I per això crec que hauríem de començar a rumiar a tornar-les a col·locar, per almenys algunes, als jutjats. Què més podríem dir? Amb la designació de la persona mediadora. Ja ho he dit una mica abans. Jo crec que aquí és on hem de canviar. Tenim tantíssims mediadors i mediadores, tantíssima gent que ha acreditat les hores i els estudis, i en canvi tenim un índex d'experiència baixíssim. Baixíssim. I això és un problema, i a més els grans detractors de la mediació ens diuen això, diuen, clar, vosaltres el que heu fet ha sigut un negoci, però el negoci és el de la formació en mediació. El xollo ha sigut aquest. Hem generat escoles de formació i això ha sigut negoci, però ara tenim molta gent, tenim molts mediadors que no han fet gairebé cap mediació real. I no estic parlant de jocs de rol ni coses. Doncs això és el que no haurem de fer un plantejament, perquè fins i tot soc conscient de que això pot ser polèmic, però el que no podem enviar des dels jutjats a la gent a una llista on no controlo qui serà el mediador o la mediadora designada, perquè no tothom té la mateixa competència. I és terrible, perquè, clar, diran, que injust, si només dones mediacions als que tenen experiències, com tindrem experiències els que no les tenim? Bueno, doncs haurem d'inventar algun sistema. La idea del CEMICAP no era dolenta, una mediació dual amb un sènior i un júnior, per dir-ho d'alguna manera, començar a fer la formació, que és el mateix camí que està fent la universitat amb el projecte social, començar a incrementar aquestes mediacions conjuntes, però hem de controlar la designació del mediador o mediadora amb persones que tinguin experiència acreditada real. I aquí jo aporto també una nova idea que a mi doncs, he pensat que podia ser molt interessant, és obrir en algunes seus judicials, per exemple la Ciutat de la Justícia, el que se'n diuen els punts de negociació. Punts de negociació que serien punts neutrals on s'afavoreix
la negociació entre les parts, però amb la presència d'una persona que manté, d'alguna manera, la pacificació de la manera de discutir i que pot utilitzar certes tècniques de mediació. No estic parlant d'una veritable mediació, però estic parlant d'afavorir en seu judicial punts de trobada per la negociació. Quantes vegades tots els que han anat als jutjats han vist els advocats i advocades allò parlant de mala manera en els passadissos, amb els clients allà mirant? Aviam, doncs per què no busquem un petit espai per la negociació que fins i tot podia estar, no diré presidit, però sí ajudat a portar per alguna persona neutral, confidencial, que els ajudi més que res en el com, més que en el què, en com fan aquest procés de negociació ja en l'àmbit judicial. Jo, ja ho saben els que treballen amb mi, que jo a vegades hago como de rastreator per la Ciutat de la Justícia buscant espais físics. I jo crec que si em deixen una estona jo els hi trobo un espai físic per ubicar-los. Jo crec que podia ser una experiència novedosa i interessant. Crec també importantíssim introduir clàusules de sotmetiment prèvia a mediació en els convenis reguladors de l'àmbit matrimonial, però també en molt altre tipus de contractes de caràcter mercantil. La clàusula de la necessitat d'anar prèviament. I això, si introduïm-ho al clausulat, jo crec que és una manera de fer obligatori el pas previ sense necessitat de modificació legislativa, introduir aquestes clàusules de sotmetiment previ. I ja per acabar, i això ja és una mica més que m'agradaria a mi, són aquestes unitats de diagnòstic de conflicte, més aquest sistema multidors americà, on quan jo arribo tinc com el que avui tenim amb els hospitals, que és el triatge, no? Que jo vaig allà, què li passa? És que em fa mal aquí, nefrologia, o em fa mal al peu, traumatologia. Doncs una mica que arribéssim en aquest model, que quan jo tinc un conflicte puc anar davant d'un expert que fa una mica la valoració de quin seria el sistema de resolució de conflictes més idoni. Ja sigui la via judicial, perquè el seu problema és estrictament jurídic, ja sigui una mediació, ja sigui un arbitratge, ja sigui un dictamen d'expert, ja sigui... I això seria una situació molt, molt interessant. Jo crec que podríem anar-hi donant toms. A la meva ponència per escrit hi ha una referència a una pàgina web que realment ens serviria de guia. I no vull allargar-me més perquè crec que he complert amb el meu temps. Sí que m'agradaria fer una última referència. Jo no sé si vostès han tingut alguna vegada l'experiència de participar en alguna cursa de muntanya. Jo els hi recomano. Perquè a mi les curses de muntanya em recorden molt a la mediació. Per què? Perquè al principi, quan ja saben que les curses de muntanya depèn, cadascú ha de triar la seva, tampoc no hi ha que tenir-se per més del que un és. Però quan comences la cursa, allà al punt de sortida hi ha molta gent i està tothom molt entusiasmat i la gent aplaudeix i baixen les autoritats. I és una mica el que ens va passar amb la mediació, doncs aquest moment d'entusiasme i vinga simpòsiums i vinga congressos i tothom aplaudint i tothom... I comença la cursa, i allà tothom surt encantat, entusiasmat, i en aquell moment et penses que faràs un tiempasso, que arribaràs molt bé, que superaràs els teus límits i que tot serà meravellós. I vas corrent, i en aquell moment encara hi ha gent, encara hi ha molta gent amb la mediació, molt políticament és molt correcte i tots anem tirant endavant. Clar, el problema és que comença a posar-se costerut. I comença a la gent a desmicolar-se. Ja d'entrada, a la gent que fa recolzament ja no hi ha ningú. I de cop i volta comences a trobar sol, que vas tu sol per la muntanya. I dius, ai mare, ja ve si m'he perdut. I comences a estar molt cansat. I comences a dir, i potser és aquest el camí que jo ja haig d'estar-hi. I comences a tenir molts dubtes. I comences a pensar si no estem perdent tots el temps i potser no hauríem de dedicar-nos a nosaltres coses. Però el que té bo... El que té de bo la cursa de muntanya és que quan un està molt cansat, para i en lloc de córrer, camina. I no passa res per anar caminant, no passa res. I potser a vegades el que cal és aturar-se, valorar, veure que no m'he equivocat de camí, valorar l'entorn, perquè l'entorn també val la pena, valorar el que vol dir estar en aquella cursa i continuar. Encara que sigui caminant, encara que sigui molt a poc, i superar aquest obstacle. Ja vindrà una part de baixada. Jo crec que d'aquí a poc ens trobarem amb una part de baixada i després vindran altres dificultats. Però jo crec que la convicció que un ha de tenir quan fa una cursa de muntanya és la convicció que hem de tenir ara.
hem de pensar que val la pena la fita, que valdrà la pena per les properes generacions integrar els sistemes alternatius i que el nostre paper en aquest moment és aquest. Resistir, resistir amb fermesa i amb il·lusió. Moltes gràcies.